tornen a l'escenari els músics Joan Reig, Domi Garcia i Sergi Esteve. Ara interpretaran la cançó Lladres. Els que van entrar l'1 d'octubre a les escoles són els hereus que van entrar el 1707 per Almansa. Van anar pujant pel Regne de València, ja Diva la van cremar 3 vegades i van anar pujant. I l'any 14, el 1714, arribaven a Barcelona i després de 9 mesos de setge queia a Barcelona i amb la capital totes les institucions. Per això al País Valencià hi ha una dita que diu: quan el mal ve d'Almansa, a tots alcança. Els que van entrar a l'1 d'octubre i els que van arribar per Almansa són uns lladres. Lladres que entreu per Almansa, no sou lladres de saquet, que ens poseu la cova en casa i des d'ella governeu. Governeu de lladrocini, rapinyeu governant, sou fartons de vida llarga. Cada dia ens el torneu a llevar, l'aparteu amb elegància com si no tinguérem fam, i el rebusser d'elegància ens ha forçat a oblidar que si sentim buit el ventre és per manca de menjar, que si sentim buit el ventre és per manca de menjar. No s'ensenya a les escoles per esclafar un país, perquè d'aquella sembrada continuen collint fruits. I el licor en la resina dels antics oliverars que fa tendre la memòria i aclareix la veritat. Que entreu per Almansa, no sou lladres de saquets, que ens poseu la cova en casa i des d'ella governeu. Que ens poseu la cova en casa i des d'ella governeu.